Toyota ha unit ingredients d'èxit en una sola recepta anomenada CHR. Anem a veure el resultat de juntar les paraules SUV, híbrid i disseny futurista. Toyota ha portat el seu disseny característic fins a l'extrem, amb uns acabats i un look que poden o agradar moltíssim o no agradar gens. El que sí que és cert és que li confereixen molt caràcter i dona la sensació de que és més voluminós del que és. La mecànica d'aquest cotxe consisteix en un motor atmosfèric de benzina i un elèctric. El motor de benzina entrega 98 cavalls a 5.200 revolucions per minut i 142 Nm d'aparell a 3.600 revolucions. És un 4 cilindres de 1.800 cm3. La potència que entrega el motor elèctric és equivalent a 72 cavalls i el parell a 163 Nm. Tots dos junts entreguen una potència de 122 cavalls, suficient per moure's per ciutat, per fer segons quines vies ràpides i amb l'atractiu de no gastar gens de benzina quan està funcionant el motor elèctric. Però l'autonomia d'aquest és realment curta i així com el Prius o Auris híbrid serveix com una ajuda al de benzina. En frenada o reducció, recarrega energia elèctrica i s'emmagatzema a les bateries. Si som capaços d'omplir-les al màxim, en tenim per donar voltes una estoneta per ciutat, per exemple, ja que tenim un botó on li podem demanar al cotxe que es mogui preferentment amb electricitat, no per llargs recorreguts. A ritmes tranquils per ciutat i vies ràpides permet uns consums bons, entre 4 i 5 litres al 100. Però si es vol anar per feina, i no parlo de passar-se els límits legals, en desnivells o revolts el motor acusa falta de potència, cosa que causa força soroll a l'anar revolucionat i una pujada de consums. La meva recomanació, proveu-lo abans de comprar-lo per veure si és adequat pel vostre ritme de conducció. Pel que fa al xassís, només dic que sembla que és capaç d'aguantar molt més del que aquesta motorització pot exigir. A l'interior podem veure com és un dels Toyotas millors acabats, amb un disseny, com he comentat abans, que li dona una volteta més al que ja coneixíem fins ara de Toyota, conservant petites cosetes que veiem en tota la gamma, amb un acabat, un disseny, uns detalls que la veritat el fan molt atractiu. Personalment, els ulls em demanen un volant més modern, a to amb la resta del cotxe, tot i complir les seves funcions. És un cotxe gairebé tan llarg com el Seat Ateca, però no hi veiem l'espai tan ben aprofitat com en aquest. Tot i ser correctes, a les places posteriors no hi ha tant d'espai com un Nissan Qashqai o el mateix Ateca. El maleter hi caben 372 litres, menys que el Kia Niro i més que el Nissan Juke. L'espai és correcte, no ens pensem que ens estem comprant un SUV de grans dimensions. Els seients són molt còmodes, però el problema és que fan possiblement que des de les places de darrere tot sigui una miqueta més fosc i tingui molt poca visibilitat. Fins i tot podem veure com aquestes finestretes de darrere acaben de forma d'un disseny molt maco, però a la vegada poc còmode. Per exemple, els nens que són curiosos i volen veure coses per la finestra es queden una mica al marge del que està passant. Estem veient coses que ens estan sorprenent quant a disseny, quant a acabats, però hi ha una petita falla que jo seria una de les primeres coses que milloraria, i és la pantalla. És molt grossa, molt maca, però el problema és que és lenta de reflexos, per dir-ho d'alguna manera, i trobem que els menús estan una miqueta antiquats. Tot i possiblement aquestes coses que personalment milloraria, el que és les funcions bàsiques com el GPS, el Bluetooth, les ordres de veu, ràdio, música, tot això ho compleix a la perfecció sense cap problema. És un cotxe que ve farcit de tecnologia, és a dir, tot allò que li podem demanar en un cotxe, en el CHR ho podem trobar. Els sensors d'aparcament i la càmera, molt bàsics, sobretot perquè la finestra de darrere és justeta i tenim bastant d'angle mort amb tots aquests volums que té el cotxe darrere, doncs va molt bé que Toyota incorpori càmera, fars LED, sensors de proximitat, de vianants, Lane Assist, tot aquest tipus de mesures de seguretat les incorpora. En definitiva, si el comparem amb els seus rivals, per mi és un dels guanyadors en quant a disseny. Jo personalment el trobo molt maco i sobretot amb aquest color blau molt encertat, amb les llandes, un disseny de color negre i de color platejat, molt maco. En quant a funcionament, és on jo trobo que aquest i la gran majoria d'híbrids d'aquesta categoria tenen la petita falla de que el motor de benzina és molt limitat, des de poquets cavalls es troba forçat, sobretot en pujades, en pendents, i la bateria és justa. Per poc que fem una baixada o reduïm la velocitat, recarrega bé i podem ràpidament recuperar aquesta energia que després serà transformada en energia cinètica, però encara en aquests cotxes els hi queda una mica de recorregut
per poder dir que estem de ple en la revolució dels cotxes elèctrics i que realment el consum de combustibles fòssils s'acosta a zero. I cal agrair aquestes marques que, tot i que encara la tecnologia no s'ha desenvolupat del tot, ens acosten els cotxes elèctrics, els cotxes híbrids i comencen a mostrar al gran públic que una mobilitat diferent és possible.